És labor del xarcuter complir els seus estrictes de lideratge. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixers. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida. Doncs sí, ja tenim aquí a la taula amb nosaltres, amb la Laura i amb mi, Sandra Saura, que és investigadora del Centre de Recerca Ecològica i Aplicacions Forestals, conegut com a CREAF, i professora d'Ecologia de la UAP. Hola, Sandra, com estàs? Molt bé, gràcies. Molt bé. Estàs d'acord amb aquesta irregularitat de les precipitacions? Sí, ens trobem com fenòmens més extrems, no? Pluges més de cop i grans sequeres més sovint, no? Exactament, però la mitjana de precipitacions és més o menys la mateixa. El que sí ha disminuït, que no ho he dit abans, és que tenim menys dies de pluja, però la quantitat és la mateixa. Per tant, la pluja ha guanyat torrencialitat. I això com afecta precisament als boscos, aquesta torrencialitat en un moment donat i després llargs períodes de sequera? Bueno, això s'està estudiant, no? Des de fa temps que... Fa més de 20 anys que s'anuncia que hi ha aquest canvi climàtic, ara ja estem en aquesta emergència climàtica, i des d'aquests 20 anys s'han fet molts estudis de boscos relacionats amb això. I, de fet, és difícil dir un patró general per tots els boscos. Cada bosc és un món, dependrà de les espècies, del lloc on està ubicat, del clima al que està adaptada a les diferents espècies, i per tant, dependrà de la resiliència, de la capacitat del bosc. La sequera pot afectar de moltes maneres els boscos, amb el creixement. De fet, hi ha molts estudis que evidencien serien amb el creixement, amb la fenologia, provoquen que s'avanci o que retardin la floració o la fructificació, i això llavors té conseqüències a nivell de xarxa tròfica, perquè si s'avança la fructificació o la floració, doncs les espècies que estaven acostumades a pol·linitzar una època de l'any després s'han d'anar adaptant. Tot això causa aquests canvis i tot just és molt complexa la interacció que hi ha en un ecosistema i s'està veient que hi ha efectes. Quan es talla un arbre, allò que diuen de veure els anells d'un arbre, que es veu els anys que han sigut plujosos, l'anell és més ample perquè ha tingut més creixement, quan és més estret es pot saber la temperatura o les precipitacions d'aquell any. Clar, d'aquí 50 anys es podrà veure aquesta enorme irregularitat, suposo, es podria veure amb els anells. Sí, de fet aquesta és una metodologia que es fa servir per estudiar com la sequera afecta el creixement dels arbres, i es prenen cores, que són una mostra d'aquests anells de creixement. Per no haver de tallar tot l'arbre, es pren una mostra i en allà podem observar aquestes diferències, i la gent que estudia com la sequera afecta el creixement fa això i ho sap amb el gruix i la manera com són aquests anells de creixement. Poden saber episodis de sequera i també es fa servir molt per incendis. Per incendis? Perquè quines són les altres grans causes d'aquests incendis forestals que estem veient darrerament i que, per exemple, aquest estiu s'han cremat més de 3.000 hectàrees a Catalunya en els grans incendis de la Conca de Barberà, de l'Anoia, el del Cap de Creus? Quines són aquestes grans causes? Bé, hi ha principalment 4 grans causes d'aquests grans incendis forestals que s'estan observant des de fa uns anys i cada cop més. La primera és l'abandonament de les activitats silvícoles i ramaderes que hi havia hagut al bosc. Al no ser-hi, la vegetació creix. Llavors, això fa que anem a la segona causa, que és que augmenta el que se'n diu l'estructura vertical i horitzontal del bosc, de manera que creixen arbustos, creixen herbes, creixen les branques a diferents nivells i, per tant, hi ha una continuïtat vertical de vegetació i hi ha una continuïtat horitzontal de vegetació. Això fa, també, és una de les causes que hi hagi aquests grans incendis tan difícils d'apagar. Després, una altra causa és el boom urbanístic que hi va haver ja fa anys i que encara continua, però de manera més controlada, d'urbanitzar en zones properes a boscos. Això fa que augmenti el que se'n diu la superfície urbano-forestal. I llavors hi ha més probabilitats que hi hagi incendis, perquè ara avui revisava les últimes dades de Greenpeace de les causes dels incendis. A Espanya és el 94% dels incendis que tenen font coneguda, perquè a vegades no sabem com s'han produït, són causes humanes. Que aquest és un altre tema, la imprudència al bosc. Per tant, com més interacció entre els humans i el bosc, també augmentem les probabilitats d'aquests incendis. És que naturals pràcticament són els llamps. Sí, poca cosa més. I és un percentatge molt petit. I és un percentatge d'un 5 o un 6%.
Sí. I llavors, bé, l'última causa és el canvi climàtic. Amb el canvi climàtic està augmentant la sequera i la sequera fa que la vegetació estigui més seca i com més seca està la vegetació també augmenta el risc d'incendi. Una cosa que potser s'ha de tenir en compte és que també està augmentant amb el canvi climàtic en les últimes dècades, les últimes 20 dècades, la força del vent. I per tant la força del vent també és un detonant perquè l'incendi pugui... També és molt important. Sí, sobretot quan l'incendi ja s'ha iniciat, si hi ha vents forts, és un factor molt, que fa que l'extinció sigui molt difícil. I un cop s'ha cremat el bosc, què és el que s'ha de fer? Quines han de ser les polítiques per tornar l'ecosistema en aquella zona? El primer que s'ha de fer és una diagnosi. Fer un petit estudi o gran, depenent dels recursos que es tinguin, però tenir clar què s'ha cremat. Quina àrea s'ha cremat, quines espècies s'han cremat, perquè depenent de les espècies tenen unes capacitats de regeneració de postincendi o unes altres. Llavors, la majoria d'espècies arbustives d'aquí al Mediterrani i arbòries tenen el que se'n diuen estratègies de regeneració postincendi. Es regeneren elles soles? Es regeneren elles soles, se'n diu autosuccessió. Tenen maneres, per exemple, hi ha arbustos i arbres que rebroten després d'un incendi. Tenen uns lignotúbers, unes estructures sota terra que aguanten les altes temperatures i després d'un incendi poden rebrotar. Altres tenen llavors que si ja estan madures com passa l'incendi, que són a l'estiu normalment, i de fet s'ha vist en diversos estudis que aquestes llavors s'estimulen després d'un incendi. És a dir, hi ha més germinació després d'un incendi que si no hi hagués l'incendi. Serien les dues grans estratègies. Llavors també pot ser espècies que no regeneren, no vol dir que totes ho facin. Per això dic que és molt important saber quines espècies hi ha i què fan, perquè si hi ha aquesta autosuccessió, bàsicament cal esperar un temps, entre 3 mesos i un any abans no fer res, perquè també el sòl és molt vulnerable després d'un incendi. I després ens podem plantejar si hi havia espècies que no hi eren, podem fer reintroduccions, si hi ha espècies que no s'han sabut regenerar, espècies que no han pogut regenerar perquè no tenen estratègies, doncs podem fer accions de replantació, però si ja regeneren, doncs a vegades no cal, perquè no seria eficient. Alfred, la Sandra va néixer un 3 de juny de 1979. No sé si sap quin temps va fer aquell dia, però tu segur que ho saps, Alfred? On vas néixer? Jo, a Sabadell. A Sabadell? Vols veure el mapa del temps del dia que vas néixer? Oh, i tant, m'encantaria. Mira-te'l. Aquest és el mapa. No sé si entreveus aquí, la península Ibèrica. Sí. Vale. Doncs t'haig de dir que era una situació pels homes i dones del temps molt avorrida. Ho sento. Però era un dia de sol, no? Era un dia de sol, de calor, no hi havia tempestes i així va estar uns quants dies. Potser per això m'agrada tant treballar al matollar mediterrani, perquè em peta el sol al cap i... Sandra, un plaer parlar amb tu i anirem cuidant i mimant els boscos que ho necessiten. Molt bé, moltes gràcies per haver-me convidat. Doncs de seguida a la cadira de la Sandra seiem el José Luis Gallego per parlar sobre què estan fent els municipis per reduir la petjada de carboni. És labor del xarcuter complir els seus estrictes que lideran. Posi'm un pernil, pernil. La reincidència pernil expressa l'anhel dels nostres clients per un producte natural sotmès al rigorós escrutini dels més avesats coneixer. A Noel som mestres xarcuters des de 1940 i Delícies és un pernil de matrícula, sense lactosa ni fosfats afegits. Obrin l'entrepà per la tercera llesca. Noel, xarcuteria de tota la vida.